l'ús del català a l'Administració de Justícia del Llibre Verd de l'Administració de Justícia. També de l'article per una nova política lingüística i llengua i dret de l'Escola de l'Administració Pública o liberalisme contra la normalització lingüística, llibertat a favor de la normalitat, publicat a la revista Catalunya i on fa un comentari crític de les tesis exposades per Albert Branchadell en el seu llibre Liberalisme i normalització lingüística. També és coautor del llibre l'any 1997 per l'editorial Castellnou. En el marc de la seva tasca dins l'àmbit penitenciari, en Rafael ha publicat també El català ocult, el potencial d'ús de la llengua catalana a la presó de la Model de Barcelona. En aquesta publicació, en Rafael va fer un estudi sobre l'ús espontani del català, és a dir, que a les presos, a les entrevistes que fan amb els professionals de la presó, psicòlegs o altres tipus de professionals, s'analitzava l'ús de la llengua quan aquest professional se dirigien a ells en català i se mirava la resposta per fer un càlcul de l'ús espontani o, com ell diu, ocult del català. I bé, amb aquesta experiència tan gran i tan interessant, segur que avui tindrem una conferència d'alt nivell sobre un tema com és el català a la justícia, on especialment a Balears s'ha de fer molta feina i on és necessari un canvi de paradigma. I sense res més, i doncs la paraula als conferenciants. Hola, bon vespre a tothom. Moltes gràcies i salutacions a tothom. Bé, a mi m'heu demanat que us parli una mica d'això, de l'àmbit de la justícia. Jo no deixo de fer-ho una mica des de mig a dins i mig a fora, però segur que hi ha coses que des de dins del tot, com a Victòria, doncs ens pot també, després, si hi ha una mica de conversa final o el que sigui, dir altres coses que poden ajudar a fer-se una idea d'aquest entorn en què la situació realment és molt limitada per la nostra llengua per una sèrie de factors que ara mirarem d'analitzar una mica. La meva idea és, primer, explicar una mica una cosa que ja sabem d'entrada, que la situació és molt precària, analitzar tot seguit una mica les causes de la precarietat, les diferents menes de causes, i en acabat veure algunes iniciatives positives que s'han intentat amb èxit divers, més ambiciosos o més puntuals, però que sempre dintre d'un possibilisme limitat per un problema que és molt estructural i molt en definitiva, que, per dir-ho ràpidament, no existeix una administració de justícia de Catalunya o de les Illes Balears, sinó que existeix una administració de justícia espanyola a Catalunya, a les Illes Balears, etc. I no és el mateix, o no hauria de ser el mateix el que pugui passar en l'àmbit penitenciari, en el cas de Catalunya, que sí que depèn de la Generalitat, no és el cas d'aquí de Mallorca o de les Illes Balears, però sí allà, que el que passa a l'administració de justícia, que ni tan sols, diguéssim, fonamentalment l'estructura, els cossos de funcionaris i tot plegat no depenen de la Generalitat. Bé, jo us compartiré un document, aquí, i anirem seguint algunes... Un moment... Sí. Ho esteu veient? Sí. D'acord. Bé, la primera qüestió sobre la precarietat en què ens movem. Una cosa que hem de tenir clara és fa molts anys que això dura, i ja fa 40 anys de la restauració de la Generalitat, en fa vora 30 que la Generalitat restaurada ha abocat molts esforços i molts recursos per intentar fer avançar l'ús del català a l'administració de justícia, cosa que no costava gaire fer-lo avançar poc o molt perquè estàvem pràcticament a nivells de zero. I no parlo del final de la dictadura, sinó que parlo que als últims anys 90
per la proporció de sentències en català que sortien de l'Administració de Justícia a Catalunya era quasi zero, era no sé si un 3% o una cosa així. Per tant, la situació era realment molt... era totalment castellanitzat en tots els sentits. I, esclar, si després de 30 anys, de 40 de la restauració, de 30 d'intentar començar a fer coses i de 20 de fer-ne, també abans també se'n feia, però d'abocar-hi més recursos encara amb unes iniciatives que després comentarem si tenim temps, els resultats són molt limitats. En tots aquests anys, des de l'any 2000 cap aquí, ha oscil·lat entre el 0, el 2 o el 3%, si ens atenim, per exemple, a l'ús del català en les sentències, que és un índex bastant valuós, perquè hem vist que amb les dades dels documents de tràmit, que no són sentències, que són molts documents que circulen amunt i avall, abans no s'arriba a la conclusió d'un judici o d'una vista oral o d'un judici contenciós o civil o el que sigui, doncs no difereixen massa del que sembla pels resultats que tenim i la percepció que tenim o que tenen els serveis lingüístics de la Generalitat que treballen a l'Administració de Justícia del que passa amb les sentències. Doncs bé, ha oscil·lat com amb un màxim d'un 20% i, a més, aquest 20% es va assolir cap a l'any 2005, si no recordo malament, i d'ençà de llavors ha anat minvant novament i estem ara amb un 7, un 8, un 9% de sentències. Per tant, fixeu-vos que estem parlant d'una situació realment molt precària. I la situació seria... És a dir, hi ha una enorme distància entre l'ús del català en l'àmbit social, que tampoc és per tirar coets, però que és un àmbit, un ús ampli i extens, amb unes dades que tenim de coneixement molt altes, d'ús de gent que és capaç d'usar-lo, segons les dades del Principat, i no són molt diferents a Mallorca, de vora un 80%, que caldria aplicar-hi un coeficient a la baixa perquè molta part d'aquest d'aquest coneixement no és suficient com per generar ús habitual quan es troben aquestes persones en situacions que els proposin de fer servir aquesta llengua que saben perquè és la seva o perquè l'han apresa. Però si no l'han apresa prou, sembla que aquest 80 potser resulta que és un 60. Bé, és igual, continua sent un percentatge molt important de gent que parlaria, escriuria, usaria el català si l'entorn li plantegés la situació. Llavors, aquí el que passa és que en aquest àmbit específic, a més que potser en cap altre, o d'una manera més accentuada, no sé, és una mica cru, però crec que hem d'acceptar que si no és la mateixa administració de justícia qui s'adreça en català als ciutadans d'una manera clara, de la mateixa manera que ho fa o pot fer i ho fa en castellà, no és gaire realista pensar que el català podrà avançar gaire, no dic gens, però no podrà avançar gaire, perquè tot l'entorn és molt dissuasiu. Per una persona que ha de... Sabeu aquella maledicció que enviaven les gitanes quan jo era jove, ho deien, no sé si encara ho diuen en castellà, gitanos andalusos que corrien per Barcelona, deien tengas pleitos y los ganes, era com una maledicció. O sigui, encara que els guanyis, els pleits, és una maledicció haver de tenir plets i els jutges i els advocats i tot això. Si tot això, a sobre d'això, que la gent va en una situació que no és volguda, que hi poden perdre ous i esquelles segons com, que depenen de... A veure, no compliquem les coses, perquè, en definitiva, tot aquest problema acaba creant la situació en què la llengua problematitzada, la llengua que pot portar problemes, si de cas, potser no sempre, no necessàriament, però que de vegades en porta, és el català. El castellà no porta cap de problema. Cap. Segur. El català pot portar-ne, no? Llavors, esclar, per vèncer aquesta percepció que és encertada de la població i particularment de la població que s'identifica amb el català o que el faria servir si hi hagués un entorn favorable, doncs el que caldria és que aquesta administració fos proactiva, parlés en català, s'adrecés en català
o invités a fer-ho d'una manera explícita, clara i predicant amb l'exemple. Ja sé que això és molt difícil donades les circumstàncies, com anirem veient. Però si no passa això, és molt difícil avançar. Gaire. No és difícil avançar gaire. Aquí es produeix un xoc entre el dret dels ciutadans, que això sí, està formalment reconegut per aquí, per allà, que tothom pot adreçar-se aquí, allà, que no cal traducció, que tot això està formalment reconegut, però les condicions reals no inviten a que aquest dret es pugui materialitzar. I, per una banda, no deixa d'haver-hi un xoc entre el dret dels ciutadans a fer ús del català en la seva i fins i tot a demanar la documentació i tota la documentació del procediment en català i la realitat que hi ha també un dret, de fet, diguem-ne, un dret a ignorar el català radicalment fins al punt de la no comprensió, ignorar totalment. O sigui, un funcionari de l'administració de justícia des d'un auxili judicial, que és com un servei més auxiliar, fins a un jutge o un fiscal, poden perfectament fer la seva professió, la seva feina, etc., sense haver ni tan sols d'entendre el català. Aquesta és la realitat. Esclar, aquest dret, entre cometes, reconegut als funcionaris d'ignorar la llengua del país, diguéssim, xoca amb el dret que sí, que també sobre el paper tenen els ciutadans. La Generalitat, per exemple, ha fet uns opuscles i una propaganda, diguéssim, o publicitat del dret de parlar en català i de tots aquests drets reconeguts, que es diu I tinc dret, i que diu allà tots els drets estan recollits, però no s'acaba d'avançar gaire perquè aquestes condicions ho fan molt difícil. La idea, el balanç que podem fer de tot això és que l'administració de justícia a Catalunya, i em temo que aquí a les Illes Balears i a València, seguint la gradació habitual que hi sol haver amb aquestes coses relacionades amb l'ús de la llengua, és una cosa que depèn, o sigui, que l'administració funciona en castellà independentment de l'entorn que tingui. Ho fa segons les seves conveniències, les seves limitacions, les seves actituds, de vegades, a discreció. Per exemple, ho poso com un exemple, l'àmbit de les Terres de l'Ebre, a Catalunya, és l'àmbit més catalanoparlant, diguéssim, de tot el país. Però, en canvi, les dades dels últims anys sobre el nombre de sentències que s'han emès en aquells territoris són les més baixes de tot el país. I, en canvi, doncs, no sé, a Barcelona o en un altre lloc hi ha uns números no tan dolents, que són el triple de bons, però el triple de 3% és el 9%, no us penseu cap cosa. Però, bueno, són resultats millors, o del 12 o el 15, o el cas de Girona inclús més, que, vull dir, per què Girona sí i a les Terres de l'Ebre? Però si a les Terres de l'Ebre o a Lleida hi ha més gent i més entorn catalanoparlant, no, l'administració és, en certa manera, impermeable una mica amb això. Si en comptes de l'àmbit geogràfic mirem l'àmbit temàtic, també ho podem veure amb les causes contencioses, és a dir, les causes en què és part una administració. Què passa? Que l'administració pública catalana, la Generalitat, els ajuntaments, les diputacions, generen molta documentació, o la majoria de la documentació en català. Això vol dir, facilita que els índexs de sentències en l'àmbit contenciós administratiu en català siguin més altes? De cap manera. Que una de les parts sigui sempre una administració catalana que té com a pròpia la llengua pròpia de l'administració, com a llengua pròpia del país, és el català, que genera papers en català, que tal. És igual. Les sentències surten com surten i generalment surten en castellà, especialment de vegades en aquest àmbit. O sigui que això ens dona una idea de la escassesa de la presència i també de la feblesa, no? Vull dir, no hi ha res consolidat. Vull dir, pot ser en una temporada perquè segons millorin les condicions, però no és res gaire consolidat. El que diu aquí, no hi ha els nivells són molt baixos, no guarden relació amb la presència a la resta dels àmbits de la societat catalana i a les Balears encara menys, perquè l'ús encara deu ser menor, i a més són inestables, perquè depenen de la discrecionalitat, que respon a actituds i condicionaments de la mateixa administració de justícia, més que cap altra cosa. Bé, les causes, aquesta és la situació que tenim. Les causes d'aquesta precarietat, doncs, les podem anar a buscar. Ja sabem la història una mica,
I la història pesa molt, i des de fa, no sé, 300 anys, com ja sabem, doncs aquí es va produir una anul·lació de les institucions catalanes, mallorquines, balears, etc. Tot això es va anul·lar i les lleis que hi havia a Castella van passar a estendre la seva vigència aquí. El govern d'allà va estendre la seva jurisdicció aquí. De manera que tot això va ser, diguéssim, escombrat radicalment. I, esclar, estem parlant del poder. I el poder s'expressa d'una manera molt gran, molt clara i molt principal a través del dret. L'àmbit del dret és, en certa manera, la cristal·lització del poder social de les coses. I tot això va ser escombrat, diguéssim, per un afer desenllaç d'unes guerres europees amb la seva vessant hispànica, etc. Tot això. A partir d'aquí, durant molts anys, forces generacions, s'ha anat consolidant una inèrcia que ha anat en contra d'això. Després, durant la República, hi va haver un petit parèntesi, però va ser tan petit i tan curt que no crec que tampoc afectés especialment en aquest àmbit. I després va venir la dictadura i després va venir la transició, que jo ja me'n començo a recordar d'això perquè llavors era molt jovenet. I el que va passar en la transició franquista a la democràcia és que no hi va haver un recanvi. Hi va haver un recanvi del personal de l'àmbit legislatiu, perquè hi va haver eleccions i van guanyar els franquistes, els exfranquistes, diguéssim, amb ganes de canviar coses o de posar-se al dia, però després, al cap d'uns anys, van guanyar els socialistes, que en principi era una altra gent. Per tant, hi va haver un canvi de personal, un canvi també de tarannà, inclús encara que el part de la gent fos la mateixa, etc. Això va passar en el món legislatiu, al Parlament, al Congrés, després a les eleccions de les autonomies que hi havia llavors i tal. Però, en canvi, en l'àmbit, com ja s'ha dit altres vegades, de l'exèrcit, de la policia i molt principalment de la justícia, no hi va haver cap mena de recanvi. De manera que aquí el canvi en aquest àmbit va ser no es va notar gaire i la inèrcia va continuar pesant i molt. Això ha generat una situació, doncs... Un altre factor que volia esmentar és que l'àmbit dels operadors jurídics, la formació de tota la gent que està sense ser funcionaris ni formar part de l'administració, però que giren al voltant de l'administració i s'hi han de relacionar els advocats, els procuradors, tota aquesta gent, es van anar amb el pas de les generacions adaptant a l'administració aquesta que era, diguéssim, forastera o que actuava en llengua forastera i s'hi van anar adaptant fins a trobar-ho ja, doncs, trobar-s'hi còmodes. Llavors, això genera aquesta situació que és difícil de trencar. Dintre a part d'aquesta visió històrica general, però que explica moltes de les coses que encara ens passen, les causes de la precarietat jo les dividiria en 3 blocs. Una cosa que seria l'estructura i l'organització mateixa de l'Estat. O sigui, unes causes que no tenen a veure, no són causes lingüístiques, ni relacionades amb el dret lingüístic o amb la legislació sobre les llengües que hi ha a l'Estat o a les autonomies, etc., sinó que són la mateixa estructura i l'organització de l'Estat, però que tenen un impacte enorme sobre el fet lingüístic. Són estructurals completament. Una altra part seria el marc legal, què diu el marc legal relatiu a les llengües, que sí que també és molt important, i tant que sí. I és significatiu perquè reflecteix negre sobre blanc, el dret com a expressió del poder, la situació que hi ha de desigualtat radical. Perquè, esclar, estem pensant, si hem de parlar d'igualtat o desigualtat, hem de parlar d'igualtat o desigualtat en el marc que ens és donat, que és el marc espanyol. En el marc de l'Estat, la desigualtat és radical, ferotge. I la llei ho reconeix així directament. Per això la llei diu, la Constitució diu, el castellano és la lengua oficial del Estado, todos, fixeu-vos en com ho diu, todos, que no se'n descuidessin cap, todos los españoles tienen el deber de conocerla y el derecho de usarla. O sigui, això és una cosa estrambòtica, a més, amb les constitucions europees i del món. Em sembla que només és a Bulgària l'únic país en què hi ha una declaració explícita de que tothom
té el deure de conèixer aquella llengua. Per alguna cosa deu ser, perquè, esclar, aquí hi ha una realitat que es fa veure que s'ignora, però que després no s'ignora en realitat, perquè es diu tothom l'ha de conèixer. Clar, això és una cosa, és molt bèstia, En realitat ens hi hem habituat, ens hi hem acostumat, i com que, a més, durant la dictadura estàvem pitjor, durant la dictadura no deia res, no calia dir res, ja sabia tothom el que hi havia. Però, clar, que la cosa millori no vol dir que hagi arribat a un nivell raonable o a un nivell mínimament acceptable. En certa manera ens podríem plantejar com hem pogut arribar a naturalitzar això, a no trobar-ho escandalós, no? Però què vol dir? Estem parlant, a veure, hi ha vora un 40% de la població espanyola que viu en territoris en què la llengua pròpia i oficial és una altra que no és el castellà. I potser hi ha vora un 20% que, a més, és la llengua en què s'identifiquen. No és que sigui un de cada 1.000, com, per exemple, podria ser la proporció que hi ha entre els que parlen occità d'Aran a Catalunya i els que parlen català. I tot i així tenen un reconeixement com a llengua oficial de Catalunya l'occità i s'ha avançat amb aquest reconeixement jurídic, diguéssim, no? No, és un 20% o un 25%, el que sigui, de gent que s'identifiquen amb altres llengües que no tenen cap mena de reconeixement, que la seva llengua ni tan sols és anomenada a la Constitució, les demás llengües, ja ho sabeu. Per tant, aquest segon bloc, el de marc legal, és molt significatiu de la situació que tenim. I, finalment, al damunt, diguéssim, o darrere d'aquest marc legal advers, hi ha una actitud política envers les llengües que també és adversa i una interpretació de la legalitat en què, en aquest cas, l'administració de justícia moltes vegades és jutge i part, diguéssim, perquè, esclar, de vegades es parla del rol o del paper del paper de la llengua catalana i, per tant, de la llengua castellana en la mateixa administració de justícia, que és la que decideix si aquest reglament d'ús lingüístic és bo o no és bo. Esclar, els reglaments, les lleis, també depèn de com s'interpreten. Ara bé, és típic de la nostra situació i potser és típic de les situacions de subordinació en què intentes fer una lectura el més positiva possible del marc que hi ha. Si la Constitució diu la llengua oficial de l'Estado, que vol dir la única llengua oficial de l'Estado, i allò del deber, després ve l'Estatut i diu, i a Mallorca i a les Illes també, diu el català és la llengua pròpia. Molt bé. Ja hem intentat minimitzar danys, és la pròpia. Sí, el castellà és oficial, el català és oficial, però el català és la llengua pròpia. D'acord? Està bé intentar minimitzar danys, però no perdem de vista que això caldria legitimar-ho. I no és gens fàcil legitimar la desigualtat radical com a sistema de convivència en una societat. Però és la situació que tenim i aquí també crec, ho deixo per si tenim temps després de comentar-ho, que caldria una mica treballar més el tema de la legitimació, perquè ens veiem molt constrets a defensar contínuament la política lingüística catalana, diguéssim, respecte al català, dels múltiples atacs que rep per terra, mar i aire, i de vegades ens oblidem d'exigir i de generar un corpus, diguéssim, intel·lectual i també més popular a diferents nivells, als diferents nivells en què es pugui difondre respecte a la legitimació de la política lingüística de la desigualtat radical, que és la que aplica l'Estat. I això potser ho hem abandonat una mica. També jo trobo que en aquells anys de la transició i de més, i els primers anys, hi havia molt d'optimisme, moltes ganes de canviar, de millorar coses i tal, i no es va ser potser prou conscient que l'Estat, els estats, en una societat democràtica i avançada, diguem-ne, europea, etc., cada vegada tenen més capacitat d'influir en la vida quotidiana de les persones. És veritat que el franquisme era una dictadura ferotge, que mataven gent i que feien el que volien i tot això, però no tenien la capacitat de poder tan gran per influir en totes les facetes de la vida quotidiana de les persones com tenen els estats ara. Els estats ara gestionen potser el 40 o el 50% o sigui, potser el valor de tots els pressupostos de l'Estat i de les institucions públiques que en depenen, etc., pot acostar-se al 40 o el 50% del PIB d'un país. Si aquest
estat que controla d'alguna manera tot això el tens en contra, tens una cosa molt grossa en contra. Sí, ha d'aplicar certs límits perquè la democràcia de més o menys qualitat li obliga, però en canvi té una capacitat enorme, no? Això és una qüestió que, en fi, és més teòrica, però crec que l'hauríem de reflexionar. Bé, tirem endavant. Sobre la qüestió estructural, doncs bé, l'àmbit i la dependència dels cossos de funcionaris és la primera barrera en què ens trobem. No, els cossos són estatals. I si són estatals, que això tampoc no tindria per què ser tan automàticament, doncs no es pot demanar cap mena de requisit de coneixement de cap llengua que no sigui la llengua, l'única llengua oficial de l'Estat, no? Llavors, la que todos tienen el deber de conocer i tot això. Llavors, l'àmbit i la dependència dels cossos de funcionaris és la primera barrera. Després, hi ha una segona barrera, les competències són molt limitades. La Generalitat, el Consell Insular, encara menys o igual, té molt poques competències en el que és la manera de gestionar i en particular de gestionar el personal de l'administració de justícia. I finalment, el fet, que també forma part de l'estructura jurídica de les coses, de l'Estat, és que molt sovint moltes coses han d'acabar, si hi ha recursos i tot això, van anar a parar a un àmbit jurisdiccional fora del territori on es limita l'oficialitat de les llengües que no són, o sigui, de les demás llengües. Les demás llengües tenen una oficialització territorial. Fora del seu territori no. Per tant, si una cosa és possible, ja no cal ni que sigui probable, però és possible, potser és probable, que acabi anant a parar a una instància extraterritorial, això empeny fortament a la castellanització. Sense parlar d'administració de justícia, us en poso un exemple, que és de l'administració en general. I també del pes i de la força de l'Estat per imposar, sense dir-ho, sense haver-ho de dir, la castellanització, la bilingüització de tot. Que, a més, si es tracta de bilingüització, sol anar a costa o a les costelles o al cost que tingui de l'administració que genera la cosa. Per exemple, tots els convenis que signa la Generalitat que tenen alguna mena, amb altres entitats, que tenen alguna mena de repercussió econòmica, per no sé quina norma estatal que hi ha i tal, han d'anar a no sé quin registre de convenis que hi ha, no sé què, que està centralitzat. Com que han d'anar allà, s'han de publicar el DOC o on sigui, o encara que no s'haguessin de publicar, si tenen repercussió econòmica, s'han de fer en català i en castellà. O si s'han de fer en castellà, perquè allà no accepten la realitat lingüística plural de l'Estat. I això així és amb moltes coses. O sigui, hi ha moltes maneres indirectes d'influir d'una manera que frena i limita. Llavors, parlant ja no de l'estructura de l'Estat, sinó, de l'estructura encara i el sistema d'oposicions, que no hi ha cap mena de requisit lingüístic, la mobilitat dels funcionaris, que és molt gran per diverses raons, no només pel tema de la llengua, però perquè aquí és una destinació que no hi vol venir gaire gent del centre de Castella, etc., perquè és lluny, en el cas de les illes potser per la insularitat, perquè la llengua catalana poden pensar que pot ser un problema, un destorb, per les raons que siguin, perquè la vida és més cara, per una sèrie de raons costa, i perquè aquí, a més, hi ha poques vocacions per fer de jutges i de fiscals i de tot això, hi ha poca gent d'aquí que s'interessi o que entri en aquesta dinàmica de funcionarial de l'administració de justícia. Per tant, aquí ve molta gent que, en realitat, així que poden, com és natural, intenten acostar-se cap a casa seva i, per tant, llavors sempre, cada vegada que hi ha oposicions i processos d'aquests, i moltes places són d'aquí, i ve gent nova, de manera que tot l'esforç de formació que s'hagi pogut fer amb la gent que s'hi ha mostrat interessada, que n'hi ha, doncs, en certa manera, es perd, excepte els que es queden aquí, però molts marxen i tornes a començar amb gent que venen, com és natural, que parteixen potser de zero. Una altra qüestió és també unes certes, que això s'hauria d'explorar una mica més, però que hi ha algun treball fet, de la procedència social, no només territorial o nacional, per parlar clar, dels jutges, sinó
la procedència social d'aquests jutges, no? O sigui, jutges i fiscals i lletrats de l'administració de justícia, perquè després hi ha tot el personal més administratiu, diguem-ne, que és una mica diferent, és diferent. Però també hi ha molta procedència de fora per les mateixes raons que hem explicat fins ara, perquè hi ha dèficit de places, hi ha una rotació bastant constant i tot això. Però en el cas de jutges, fiscals i sobretot jutges i fiscals, el sistema d'oposicions, la procedència social és molt decantada cap a un sector de la societat, diguem-ne, conservador o molt conservador, amb tota la connotació que això té a Espanya. Per exemple, això es reflecteix en quines són les associacions professionals de jutges més majoritàries, amb molta diferència, i quines són les que són més modestes, etc. Bé, en el tema de les causes de la precarietat, el segon bloc seria el que és les lleis que limiten i que posen pegues. Ja n'hem parlat de la Constitució, ja sabeu el que diu, i que ens hi haguem acostumat no vol dir que ens hi haguéssim hagut d'acostumar. Això és una cosa molt forta, o sigui, és molt gros el que diu aquí i hauríem d'explicar-nos per què. Els hauríem de demanar, escolta, no us demaneu tantes explicacions de romanços, i això què? A veure, ho parlo així planerament, però ja m'enteneu. Per si fos poc, la llei orgànica del Poder Judicial, per parlar ja de l'àmbit aquest, en comptes de, no sé, suavitzar o menys no furgar en la diferència aquesta tan radical que hi ha en la Constitució, encara ho empitjora, perquè diu en totes les actuacions, totes, allò que de tots els espanyols, en totes les actuacions judicials, els jutges, els magistrats, els fiscals, els secretaris i els altres funcionaris de jutjats i tribunals, o sigui, també els rasos, els d'administració, diguéssim, o sigui, els gestors judicials, els auxiliars, que es diu, auxiliars i els... A veure, com es diu això? Auxili judicial, ara no tinc un lapsus. Bé, són 3 cossos de funcionaris de menys titulació que fan tota la part més de tràmit i de més, no? Cos de tramitadors, no? És aquest que no en sortia. Doncs tots, els enumera tots, no se'n descuida cap, magistrats, fiscals, secretaris, que són els lletrats de l'administració de justícia, ara es diuen així, i els altres funcionaris usaran el castellà. I a més amb aquest plural, que en castellà aquest plural té un valor com d'obligació. Igual que la Constitució diu les demás lenguas serán oficiales en sus comunidades autónomas, aquest serán no vol dir que han de ser-ho, o sigui que, o almenys així s'ha interpretat com una cosa que és com un cert imperatiu. Aquí usaran el castellà. Usaran el castellà. Després diu, els jutges, magistrats i altres podran no usar si cap de les parts no s'hi oposava, al·legant-ne desconeixement, que li pogués produir indefensió. Aquesta coma que hi ha aquí entre desconeixement i que li pogués produir indefensió, pel que he pogut veure, hi és, i no acabo d'entendre ben bé què hi fa aquesta coma aquí. Però bé, diu això. Esclar, això és aprofundir encara amb la limitació que ja venia una mica des del punt de partida de la Constitució. Després diu, les parts, i això podran usar la llengua que vulguin. Després de dir això, es diu, es reconeixen alguns drets i tal, però esclar, l'entorn ja està creat, la carcassa és una carcassa que no facilita unes condicions en què aquells drets formalment reconeguts es puguin exercir en unes condicions raonables. Bé, després aquí hi ha la part, diguem-ne, positiva o de reconeixement de drets. Les actuacions judicials tenen efecte sense necessitat de traducció al castellà i tal. O sigui, estan dient no despenalitzem l'ús del català, no. L'ús del català està despenalitzat, es pot fer servir. No cal... Bé, anem una mica més de pressa perquè també es reconeix la possibilitat de mèrit per a jutges i magistrats en aquests articles que diu aquí baix. Bé.
Després, la Carta Europea de les Llengües Regionals i Minoritàries, que no és una llei d'origen espanyol o de matriu espanyola, i es nota perquè és favorable respecte a la situació que tenim. Estableix el dret del ciutadà a elegir la llengua dels procediments civils, penals i contenciosos. I Espanya, l'Estat, ha signat aquesta carta. I l'ha signat, a més, amb els compromisos més forts, la va signar fa ja molts anys, amb els compromisos més forts respecte a les llengües, perquè devien entendre que si es reconeixia que eren oficials en sus respectives comunitats autònomes, doncs això era assumible. El problema és que a la pràctica això no s'ha acabat de complir o no s'acaba de complir, no es posen els mitjans perquè es compleixi, no es posen els mitjans perquè la gent exerceixi aquest dret que se'ls reconeix i quan ho fan i ho demanen no sempre s'atén, perquè no s'hi posen els mitjans o la voluntat. Fins al punt que la carta, o sigui, un comitè de seguiment de l'aplicació de la carta va recordant a l'Estat vegada darrere vegada que això hauria de millorar. Bé, després salto coses perquè no tenim temps de tot. Les lleis, en conjunt, les lleis catalanes intenten contrarrestar l'aspecte negatiu que hem vist o limitador que hem vist en la legislació espanyola, intentant esgarrapar per aquí i per allà el que poden. L'Estatut diu això, diu, per garantir el dret d'opció lingüística, aquest dret que es reconeix, els jutges i els magistrats, els fiscals, notaris, registradors de la propietat, els encarregats del registre civil, per prestar llur serveis a Catalunya, han d'acreditar en la forma que estableixen l'Estatut que va anar cap a Madrid, deia aquest Estatut i les lleis. El que va tornar només deia les lleis, que tenen un nivell de coneixement adequat i suficient de les llengües oficials. O sigui, l'Estatut diu que han d'acreditar que tenen un nivell oficial. Han d'acreditar. Això semblaria que podria ser una base per dir, doncs, si han d'acreditar un nivell adequat, és raonable demanar un mínim requisit de coneixement, perquè si no hem de concloure que el nivell adequat pot ser que sigui 0, que és el que ara és, com a requisit, vull dir, no? Com sempre, si això es volgués interpretar d'una manera favorable, doncs es podria fer, però no és el que sol passar. En el cas de les notaries i els registres, només aquí hi ha unes pantalles que parlaven d'això. Espereu, aquí. Les notaries i els registres, l'Estatut diu que a veure si ho trobo aquí. Un moment, Estatut. Sí, l'article 14.5 diu els despatxos... No, això és la llei de política lingüística, perdoneu. Això, l'article 147 de l'Estatut diu per la provisió de les notaries i dels registres, els candidats per proveir notaries i registres han de ser admesos en igualtat de drets i han d'acreditar el coneixement de la llengua i del dret catalans. Diu que els candidats han d'acreditar. Però, en canvi, la llei de política lingüística, que és de rang inferior i és anterior a l'Estatut, deia, senzillament, d'una manera molt més difuminada, deia els despatxos dels fedataris públics han d'estar en condicions d'atendre els ciutadans i ciutadanes en qualsevol de les dues llengües oficials i han de comptar amb personal que en tingui un coneixement adequat i suficient. O sigui, és una cosa molt més vaga, com podeu veure. Llavors, aquí també hem de fer una mica d'autocrítica perquè en les convocatòries, en les ordres que el Departament de Justícia des de fa molts anys treu per cobrir les notaries i registres, sempre surt aquesta frase. Aquest efecte, aquest que es puguin atendre en català i tal, diu l'acreditació del coneixement de català de notaris i registradors i tal, es pot dur a terme, diu, per qualsevol, atenció, dels mitjans següents. El primer dels mitjans és el que diu l'Estatut, o és una concreció del que diu l'Estatut, diguem-ne. La persona participant, o sigui, com deia l'Estatut, els que participen han d'acreditar el coneixement, la persona participant disposar del corresponent certificat B o C, ja estem... El B és un nivell molt just, perquè si has de dedicar-te a escriure sentències és un nivell just, però bé, hi ha un cert reconeixement, B o C, de coneixement de català, és una manera d'acreditar la provisió d'aquestes places de fedataris públics. Diu, però com que diu per qualsevol dels mitjans, l'altre mitjà, el que hi ha sota, aquest és el que fa és
agafar el que diu la llei de política lingüística, que és una cosa de rebaixes molt menys exigent. Ja no parla dels candidats, sinó que parla que el despatx estigui en condicions que tingui gent contractada que sigui capaç etc. I això, esclar, en certa manera és una mica una mena de fugir del tema, no? Perquè l'Estatut, que és de més rang i més recent, parlava que els candidats han d'acreditar el coneixement adequat. En canvi, aquí això queda molt diluït. Vull dir que de vegades també moltes coses passen per una mica de falta de decisió i d'això. Què més? Bé, passem endavant i entrem aquí, no? El tercer bloc de les causes de la precarietat que jo us volia comentar és això que em diu aquí l'actitud política envers les llengües dels poders de l'Estat. Això es concreta de diferents maneres. Una, amb iniciatives que moltes vegades no diuen ni una paraula sobre la llengua, però que tenen un impacte moltes vegades molt gran sobre la llengua, que imposen el castellà, per norma o de fet. Per exemple, l'exemple que us he posat abans del registre de convenis en reparació econòmica o moltes altres coses d'etiquetatge, de moltes coses. Aquesta és una cosa. Després, també perquè fan molts recursos contra lleis que podrien ser favorables a l'ús del català, en general, i posen pegues. Per exemple, fixeu-vos si això ja ve de lluny, és que això no és que sigui d'ara, perquè aquí i allà, no. L'any 83 hi va haver una llei de política lingüística a Catalunya que va, perquè us feu càrrec de la situació, va votar tot el Parlament a favor, menys. Em sembla que hi va haver 2 o 3 o molt pocs diputats que em sembla que eren del Aliança Popular, que es deia llavors, que era el partit fundat pel ministre Franco anomenat Fraga Iribarne, no sé si us en recordeu, que tenia uns pocs diputats i que després va donar lloc al PP actual, etc. Bé, aquests es van abstenir, no van votar en contra. De fet, aquella llei era una llei, no és que fos un ampli consens, és que era unànime del Parlament. És veritat que era una simple llei de despenalització del català. O sigui, l'únic que feia era dir, escolta, fer servir el català no és un delicte, es pot fer servir per fer això, per fer allò, per un contracte, per el que sigui. Però, tot i així, es va recórrer. I el va recórrer, el govern en aquell moment socialista, va recórrer una llei. I per què la van recórrer? Doncs, una de les raons del recurs era que no acceptaven que en la versió doble de les lleis català i castellà, la versió de referència en cas de dubte en la interpretació fos la versió original, que era la catalana. I això, que és una cosa simbòlica i que segurament a nivell pràctic ha donat lloc a pocs problemes, però jo ho trobo molt significatiu d'una actitud realment desastrosa per afrontar la realitat plurilingüe de l'Estat. I a més és absurda, perquè si hi ha una divergència d'interpretació entre dos redactats i per arribar a una conclusió t'has de basar en els dos redactats que precisament susciten el problema d'interpretació, no acabes de veure quina és la sortida, no? Doncs n'hi ha un que és l'original i ens atenim al que puguem entendre del que diu allà. Doncs això no va ser acceptat i no sé quin altre detall que també es va tombar. Però bé, la llei va passar endavant. Però això va ser al principi, però després hi va haver molts recursos contra lleis que tenien connotacions lingüístiques importants. Per exemple, una cosa que va ser un moment cabdal i jo crec que en fi, no sé com dir-ho, poc lluitat des dels territoris en llengües diferents de la castellà, va ser el moment que van aparèixer les televisions privades. Em sembla que va ser l'any 89, ja fa molts dies d'això. Ara estem en un altre món, d'acord? Però és que tota la realitat de presència de les llengües en els mitjans de comunicació s'ha anat configurant des d'anys enrere, igual que la del 89 ja venia donada per l'anterior, etc. I la llei del 89 de mitjans audiovisuals va ser una llei que, per exemple, va impedir per llei, sense dir res de les llengües, que hi pogués haver una... Perquè, esclar, la titularitat és pública. I llavors, dels canals. O sigui, els canals opten a una concessió que l'Estat dona per emetre per aquelles freqüències i tot això. I per donar això s'han de complir unes condicions que s'estableixen políticament, o sigui, per una llei. I aquestes condicions per accedir a una concessió i emetre
per les televisions privades que es van crear llavors, que hi havia 2 o 3 cadenes, Telecinco, TV3, em sembla que van ser les que van començar, i que s'afegien a les televisions públiques, TV3, que estava tot just començant, i Televisió Espanyola, doncs aquesta, bueno, tot just començant no, ja feia uns quants anys que funcionava TV3, doncs aquestes condicions es van establir per llei, ignorant radicalment l'existència de diferents llengües a l'Estat. I no només això, sinó que van imposar una condició, és que qualsevol empresa que volgués optar amb això s'havia de comprometre a emetre com a mínim a més de no sé quantes províncies, que no sé si eren 18 o 20 o 22 o 24 províncies, no sé, moltes províncies, de manera que tampoc no hi podia haver ni tan sols l'opció de dir alguna oferta o una proposta que s'assenyís a un àmbit lingüístic o a tots els àmbits lingüístics no castellans sumats. No hi havia manera. És a dir, les lleis ignoren la realitat plurilingüe. És així, no? L'executiu, doncs, fa això, el legislatiu va fer aquesta llei, el judicial, doncs, l'última cosa així és la sentència de l'Estatut del 2010, i que està generant una jurisprudència molt negativa i que es va concretant per aquí i per allà amb qüestions que van posant pals a les rodes, o bastons a les rodes. En resum, la política lingüística espanyola, que és la més potent, que té més mitjans, la que s'hauria de justificar més perquè és la que és més evidentment desigualitària, etc., doncs es basa en això, en la ignoració, i m'he inventat aquesta paraula, el fet, l'acció d'ignorar, diríem potser ignoració, la ignoració de la qüestió. O sigui, organitzar l'Estat com si les altres llengües no existissin. I si cal, sempre que calgui, limitar, perseguir, posar pegues, dificultats. Vosaltres intenteu pensar si alguna vegada una institució de l'Estat, no sé, el rei, no sé, el govern espanyol d'una manera solemne i clara i contundent ha fet algun gest que no sigui de reticència, de desconfiança, de... No, al contrari, no? Jo no ho recordo, no? La desigualtat com a principi i com a marc de referència, fins al punt que de vegades en converses amb persones relacionades amb això hi ha gent que addueix les lleis com si fossin arguments. O sigui, una llei no és un argument, una llei és una relació de poder que pot ser molt injusta o molt desequilibrada o pot ser molt raonable, però no és un argument mai una llei, no? No, és que el català és un mèrit només. Que voleu, les borses d'interins de treballadors de l'Administració de Justícia, el català és un mèrit, no es demana. O els jutges no tenen l'obligació. Això no és un argument, això ja ho sabem, això és un fet i una llei que ho diu o que no ho diu, i hauria de dir potser alguna cosa. El fil conductor de la política lingüística espanyola és aquesta, la imposició del castellà. Fins i tot jo diria que més que la persecució de les altres llengües, perquè un cop està imposat per l'estructura, per les lleis marc i després per l'acció política més quotidiana, un cop està imposat, llavors ja entres en una dinàmica que segons com pot ser una mica perversa, no? Per què ho feu? Si això ja, així ja ens entenem, o això, per què no voleu parlar en castellà? És que no necessitem un traductor. O en mèrit, és que llavors, esclar, es puntua més el català que saber del tema que sigui. S'entra en una dinàmica en què sempre és fàcil que hi vagis a perdre si perds... Dius, ostres, potser sí, no? Potser sí que demanar el català i que valgui el mateix que no sé quina carrera, que potser no té res a veure amb el tema, perquè de vegades els barems dels mèrits, els concursos de mèrits són una cosa molt feixuga i de vegades dius, i això per què ho puntuen? Però bé, diuen, no, entres en una dinàmica que et fa estar sempre en fals, d'acord? Per acabar tot aquest apartat, jo diria que en paraules de l'Agustí Pou, que és un expert en dret lingüístic i que treballa als serveis lingüístics de l'Administració de Justícia de Catalunya, ell deia en un article que es deia Estat propi i llengua, deia els límits no es plantegen essencialment des del punt de vista del respecte als drets fonamentals o als drets lingüístics dels castellanoparlants,
sinó que el sostre de la normalització l'ha marcat sobretot el règim jurídic del castellà a l'estat espanyol. És que, esclar, un cop està establert aquest règim jurídic, tot són barreres i límits i què us heu cregut, això no, això no, això tampoc, això no ho podeu fer, això és discriminatori, això tal, els mèrits, els requisits, és això. El límit de l'oficialitat del català no el marca només el territori, sinó sobretot les competències i potestats sobre les diferents matèries. S'ha anat generant una pràctica, mig jurisprudència, mig pràctica, que diu que qui té el poder que té la competència en una cosa arrossega amb la competència sobre aquella matèria la competència de regular l'ús de les llengües oficials en aquella matèria. M'enteneu? Per exemple, per què el català és més o menys present a l'administració de la Generalitat? Bé, perquè és l'administració de la Generalitat i, com que té aquestes competències, gestiona l'oficialitat del català, l'oficialitat i propietat, diguéssim, del català i l'oficialitat del castellà com a llengua de l'Estat, la gestiona i més o menys li deixen o li mig deixen gestionar-la com li sembli. I, en canvi, l'administració, no de justícia, sinó tota l'administració perifèrica de l'Estat, als països catalans o als països d'altres llengües, ignora, de facto, ignora l'oficialitat del català. O sigui, vosaltres penseu que l'administració perifèrica de l'Estat a Catalunya no és requisit el coneixement del català pràcticament per cap funcionari. Fa no sé quants anys que es va morir el Franco, fa 40 o no sé quants, vull dir, o més. Doncs no, ni a Hisenda, ni a la policia, ni els funcionaris del Ministeri de Justícia, no dic de l'administració de Justícia, sinó tot això. Clar, si una llengua és pròpia i és oficial, i la Constitució diu que serà oficial, a més, en la seva autonomia, però el fet que sigui oficial no vol dir algunes coses concretes, com, per exemple, que els funcionaris que treballen en aquest lloc i que treballen per l'Estat en aquest lloc hagin de tenir alguna mena de requisit de coneixement de la llengua. Com es pot fer efectiu el dret dels ciutadans a relacionar-se amb l'administració a Catalunya, de l'Estat a Catalunya? És molt difícil, és crear un entorn molt difícil, no? Una cosa que també remarcava en l'Agustí Pou és que a l'Estatut, a l'apartat dedicat al Poder Judicial, hi ha una vintena de remissions a la legislació estatal. O sigui, diu tal cosa d'acord amb les lleis. Això es farà d'acord amb l'Estatut i les lleis. I aquesta i les lleis és per on després venen els problemes, no? Perquè comencen a haver-hi lleis de bases i lleis de coses que limiten per aquí i per allà, no? És el que passa. Per tant, aquí hi ha un combat que jo crec que, abans ho he insinuat una mica, crec que hi ha hagut un cert desistiment des del punt de vista català de la crítica a la política lingüística espanyola, no? Una crítica fonamentada, una crítica intel·lectual, però també amb les seves versions més de difusió popular i tot, i això no es qüestiona, no s'ha qüestionat, al contrari, s'hi ha anat de vegades inclús adaptant o donant per bones coses, potser per esgotament, jo també ho entenc, jo també estic cansat de tot plegat. Però vaja, no ens podem cansar, el problema que tenim és que no ens permet estar cansats, hem de continuar. Sobre legitimitat i democràcia, abans ja he dit que les societats avançades a l'Estat és molt poderós. Si a més passa per democràtic o la percepció que hi ha és que això és una democràcia, encara guanya una certa legitimitat més gran que no tenia en una situació de dictadura. És evident que en democràcia, de mala qualitat sobretot, hi pot haver, diguem-ne, per dir-ho clarament, opressió. Hi pot haver opressió nacional en democràcia, perquè la qüestió de l'opressió nacional és una qüestió de quin és l'àmbit en què es prenen les decisions i si hi ha alguna mena de garanties de mínims per les minories que estan englobades en un cert àmbit predefinit. Per tant, la qüestió, per exemple, de l'autonomia catalana o de les autonomies que tenim, no és si és molta o és poca, que també és això el tema, és si hi ha alguna mena de garantia del que tenim. O, senzillament, igual que ho tenim, podíem no tenir-ho perquè decidissin, la majoria decidís posar-se d'acord perquè no ho tinguéssim, que és una mica el que va passar en tot el procés de l'Estatut del 2005 i 2006, que hi va haver una majoria que va no solament retallar el que s'havia decidit aquí i tal, sinó que, a més,
hi ha una part de l'Estat que tomba el que el Congrés dels Diputats espanyol ha donat per bo, que era l'Estatut de 2006. Per tant, no hi ha cap garantia. A part de si és poc o és molt, és que no hi ha una garantia. No? Jo crec que tot això de la legitimitat s'hauria de treballar més, perquè això influeix en les percepcions que té la gent i també en les actituds. I si la gent doncs, no ha reflexionat cadascú al seu nivell sobre això, doncs no. Bé, ja estic passant-me del temps. Només us voldria esmentar molt ràpidament unes iniciatives positives però puntuals que s'han fet des d'un punt de vista possibilista en l'administració aquesta de justícia. Primer, hi ha una agenda que es diu Català, Llengua de Justícia, en què hi ha una part de sensibilització als ciutadans, això anar-los recordant a la gent que tenen uns drets. No hem de renunciar a que siguin els ciutadans més conscienciats o amb més ganes d'això, els que vagin fent de facilitadors de que la gent que vol i que pot i que tal treballa en català que ho puguin fer, que s'espavilin, que es posin en condicions de, o com a mínim, si no atenen les seves peticions, que es pagui un cert preu de dir, escolta, estem demanant un dret que tenim i resulta que no l'ateneu. Això no és normal. O sigui, posar en evidència el conflicte, com a mínim, o resoldre positivament. Després, una línia és acords de col·laboració amb els col·legis professionals. Jo sé que aquí a Mallorca esteu intentant començar a avançar en coses d'aquestes. La línia de treballar conjuntament als col·legis és lògica, però pot donar molt de sí perquè els col·legis professionals evidentment estan fora de l'estructura pròpiament estatal i per tant tenen un marge de maniobra més gran i en fi, això permet fer coses. La difusió de la normativa traduïda al català és una altra de les coses que es fa i que és molt important i que això està a disposició vostra, evidentment, perquè és el portal jurídic que suposo que no sé si, ho explico ràpidament, és un portal en què es veu tota la legislació catalana en català i espanyola que afecta aquí, per exemple, el Codi Penal, el Codi de Comerç, totes les coses que són d'àmbit general i que tenen una afectació aquí, estan traduïdes i revisades lingüísticament i això es fa per un conveni que té el Departament, la Generalitat, amb el BOE. Llavors, en aquest cas sí que és equànime la cosa, diguéssim, perquè el cost d'això sí que l'assumeix el 50% el BOE i el 50% l'assumeix la Generalitat, no sé si és política lingüística, en fi, etc. És igual. Vull dir, doncs això fa que hi hagi disponibilitat de textos normatius que afecten els territoris de l'Estat en general i, per tant, els de llengua catalana, i això és important de cara a disposar de textos legals de referència i tal, amb una versió revisada i de bona qualitat. Una altra acció que es fa, això que hem dit aquí, el portal jurídic, el conveni aquest que us deia ara, que aquí és una de les accions de l'agenda català, però en particular té prou entitat perquè això. Sí, una cosa que us vull dir sobre això és que el que no entra al portal jurídic és la legislació europea, perquè com que el català no és oficial a Europa, perquè l'estat espanyol no ho ha demanat mai, i al contrari s'hi ha posat més aviat malament, etc., doncs, esclar, la legislació europea ens arriba en castellà o en anglès o tal. I això és un camp que si es pogués resoldre seria molt important, però clar, s'hi han de posar mitjans. Després, una cosa que podria permetre avançar una mica és que el personal al servei de l'administració del territori de llengua catalana que es tracti en cada cas actuï, o sigui, que tingui una certa instrucció que com a institució, per exemple, imagineu-vos un perit que declara en un judici sobre, jo què sé, maltractament a menors o sobre el tema que sigui. Ell hi va allà com a especialista de la Direcció General d'Atenció a la Infància o del que sigui i ha de fer un peritatge d'un cas. Si tot això ell ho actua en català, oralment també, que hem escrit, ja sol ser així, oralment també, i a més hi ha una indicació perquè sigui així. És a dir, que no es deixa la decisió personal a la persona que en aquell moment es troba davant d'un jutge que potser és de fora o que diu que no ho entén. No, és que ells ho fan així perquè és la instrucció que tenen i ho fan institucionalment així. Això permetria que hi hagués una certa presència que potser en alguns casos hi ha gent catalanoparlant, diguem-ne, o que és capaç de parlar en català que no arriba a fer que la presència de la llengua
es produeixi. Després, els alumnes... Sí, això és una altra idea molt interessant que us recomano de tenir-la en compte si feu alguna cosa així, que és que intentar de totes passades, no és cap cosa que sigui... Segur que se li ha acudit a molta gent, però vincular, però de vegades no s'ha fet, i amb grans esforços de formació, per exemple, en l'àmbit de presons, no es va fer així i va ser un error, un mòdul pràctic de català en el lloc de treball. És a dir, que la gent que estudiava el curs de català alhora es comprometia a fer ús del que anava aprenent, a partir d'un cert nivell, en la seva feina quotidiana. De manera que, a més, aquest compromís, que hi havia un cert seguiment i una tutoria, etc., li estalviava també una part de la prova final per obtenir el certificat. O sigui, es vinculava l'aprenentatge amb l'ús, perquè a última hora, fent servir la llengua és com s'aprèn. Per tant, per això és tan important no retrocedir rajoles en l'ús, perquè l'ús dona seguretat, la seguretat dona més ús i dona coneixement. Bé, una altra cosa és una idea que es va començar a fer també a Catalunya i que et dona els seus fruits fins a un cert punt, que és que es va crear un mòdul per un conveni entre ensenyament i justícia, un mòdul de formació professional de segon grau, que incloïa, en el cas de Catalunya, 300 hores de teoria i 350 de pràctica, 250 als jutjats i 100 als operadors jurídics, o sigui, els despatxos d'advocats i de més, i que la idea era una mica fomentar vocacions catalanes o vocacions de persones vinculades al territori a treballar en l'administració de justícia. De manera que llavors això puntuava en les borses d'interins o per accedir a les feines que es anaven vacants, que es anaven produint, això es puntuava en els barems de mèrits el fet de tenir aquest mòdul de formació professional. Potser jo crec que no es valorava prou i que hauria estat bé valorar-ho més. Aquí, aquest mòdul, què fa? Que, clar, si hi ha gent que s'ha format aquí, que ha fet aquest mòdul aquí, és que hi ha gent que ha passat pel sistema educatiu d'aquí i que, per tant, de fàbrica té uns mínims de coneixement del català que no tindrà un que vindrà de fora. Per altra banda, això ha quedat una mica desvirtuat, no això, sinó altres iniciatives de valoració dels mèrits en les borses d'interins per un fet, i és que en les oposicions estatals als cossos de tramitació, gestió i auxili que es fan en l'àmbit estatal, si la gent que aprova un dels exàmens, encara que no passin l'oposició, però tenen algun examen aprovat, aquests passen automàticament al davant de tots els interins que hi ha. I en aquests que passen al davant dels interins hi ha molta gent que és de fora, molta. De manera que, esclar, en canvi, els que s'apunten aquí a la borsa d'interins hi ha més gent del país. Això són coses que estan articulades d'aquesta manera i no afavoreixen. Després hi ha un programa de foment del català al torn d'ofici. Això està a les beceroles, però hi ha hagut una gran quantitat de gent que s'hi ha apuntat. En cosa de pocs mesos hi ha un miler de professionals que s'hi han apuntat. I la idea és que això es vincula amb el Servei Lingüístic del Consell de l'Advocacia Catalana i es fomenta la presentació d'escrits en llengua catalana en tots els expedients que s'inicien per torn d'ofici. De manera que es demana a l'advocat que proposi al client, diguéssim, que es faci la tramitació en català i si és així ho fan. I llavors es paga per assumpte un cop es pren aquesta decisió un mòdul de 14 euros per cada una d'aquestes actuacions que es fan en català. Hi ha un miler d'inscrits i sembla que pot tenir un cert marge per generar peticions que la documentació aquella sigui en català. Una altra cosa és la prova final del màster d'advocats. Se'n van fer... És un màster que fan tots els advocats al final de la carrera i que s'ha d'aprovar per poder ser advocat i exercir això. Llavors, aquestes proves es feien en castellà. Per un conveni amb el Departament de Justícia es fa una versió catalana. Es fa dues edicions a l'any. De moment, el nombre de persones que opten per la prova en català és molt petita. Aquest nombre que veieu aquí de 6.500 és de tot l'Estat. Però no tenim dades, perquè això ho gestiona el Ministeri de Justícia i no té les dades territorialitzades, o no ens les ha passat. Llavors, dels que són a Catalunya, no tenim les dades, però sabem
pels últims anys que estem en el 7, 8, 9%, amb un augment lent els últims 3 anys, entre 6 i 8%. És molt poc. Crec que encara hi ha marge per créixer més, però s'hauria de fer una feina de difusió entre els directors dels màsters i tot això perquè això es conegués més i els alumnes no es trobin en l'opció de posar la creueta a l'examen en català en el mateix moment que dir, es pot fer en català, no, que ho tinguin clar abans i tot això. Finalment, hi ha un programa d'ús del català adreçat al personal interí, que això va ser anul·lat, però era una cosa que era positiva, però es va anul·lar perquè es deia que per participar-hi calia tenir un B2 de català, es requeria usar el català per escrit en les tasques habituals del lloc com a mínim en un 50%, i així, si durant un temps es anava fent un seguiment, això donava una mica de puntuació també per guanyar posicions en la borsa d'interins. Per això hi va haver un recurs dels sindicats i es va tombar. Ho va tombar el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, va dir que això no es podia tenir en compte perquè no... La raó que van adduir era que, com que aquests que podien obtenir punts si treballaven en català no depenia d'ells treballar en català o no, sinó que de qui depenia era del jutjat aquell o del lletrat d'Administració de Justícia. O sigui, era una decisió que no podien prendre ells, sinó que depenia d'altres factors que no eren ells. Això posava uns funcionaris en una situació diferent dels altres si estaven en un jutjat que es treballava en català perquè el jutge hi era favorable o no s'hi treballava perquè el jutge no ho era o no ho feia. Aquesta va ser l'explicació, però era una iniciativa bastant positiva. Fixeu-vos que els documents en català entre gener i juliol van arribar a pujar fins a un 70%, i els en castellà la resta, fins al 100%, i a partir del moment que es va tombar judicialment això, va anar minvant, 69, aquí encara, després 52, 45, va anar minvant. L'última cosa que us vull dir, em sembla, s'ha aplicat a una aplicació que es diu Tramital, l'aplicació Tramital e-Justícia, que és una aplicació informàtica, una opció perquè s'hagi d'expressar necessàriament en els escrits l'opció lingüística. Això fa que consti en l'expedient electrònic que aquell client o aquell cas s'ha demanat en català o s'ha demanat en castellà. Però jo aquí voldria dir que aquesta mesura és una arma de doble tall, que s'ha de pensar molt bé, això. I jo no sé si en aquest cas això és encertat. Perquè, m'explicaré, primer, els que demanen això moltes vegades són els professionals, no és l'interessat mateix, sinó que és l'advocat, el procurador, l'intermediari, el que acaba fent l'opció de clicar en el lloc que ha de dir. Si no és que el client, diguem-ne, ho hagi explicitat molt clarament que ho vol així, que ho vol això, i llavors, clar, per la inèrcia que dèiem i per moltes coses pot ser que això... I després això també té l'inconvenient que podria passar que gent que li és igual i que li seria igual, jutjats que estan, de fet, treballant en català i que no és cap problema perquè la immensa majoria de les vegades no es fa problema d'això, a no ser que sigui algú més ideologitzat o que realment no ho entengui per alguna raó, però moltes vegades no hi ha problema, no hi hauria problema. Però si resulta que, com que els diuen que han de clicar en un lloc, cliquen allà, llavors aquell jutjat que treballava en català potser allà anem enrere també. O sigui que això potser s'hagués hagut de fer una opció que no fos obligatori d'emplenar, que es pogués fer emplenar o no emplenar, o no sé, buscar una solució, perquè si no, aquí el que estem dient és, anem quedant reduïts a que qui vulgui ho podrà fer, però la cosa, com ja sabem que funciona en castellà en general, i si la situació fos la inversa, no ho sé, però la situació és la que és i és aquesta. Jo crec que això ha estat una mica irreflexiu, això no ho veig clar, però és molt recent i no sabem resultats. Bé, gràcies. Queden algunes coses més, això de les facultats de dret, però bé. Les sentències, ja us ho he dit abans, estem en un 8,5%, i aquí unes dades sobre l'ús del català, sobre els cursos de català, però bé.
També ja sé que m'he allargat una mica massa, perdoneu, però si alguna cosa podem parlar. Jo per mi no hi ha problema si voleu estar una estona més preguntant coses o el que sigui. Gràcies per la paciència.